Hola a totes, benvingudes un dimecres més al nostre canal, Es Lliu. Esperem que us agradés el vídeo de la setmana passada i avui venim a parlar d'un altre tema, això una miqueta més d'opinió, de la importància del llenguatge inclusiu i de la diversitat familiar, que és una realitat que s'està donant avui en dia i que creiem que és important parlar-ne i tenir-ne consciència. Perquè a més, nosaltres com a monitores d'esplai, que tractem amb infants cada dia, és important utilitzar un llenguatge que sigui inclusiu i no generalitzar perquè l'infant se senti còmode i no estem parlant de coses que a ell no li estan passant, com per exemple què tal els teus pares, perquè potser té dues mares. O potser només té un pare, o potser viu amb l'àvia o amb els avis, o amb tieta. Ara això ho parlarem una miqueta més, explicarem així per sobre diferents tipologies de famílies que ens podem trobar. La primera cosa a remarcar, com hem dit, el llenguatge inclusiu és important perquè, per exemple, donem per suposat que una noia ha d'estar amb un noi ha d'estar amb una noia i molts cops preguntem, per exemple, si vaig a una noia i li pregunto què tal el teu nòvio? Potser et dirà no tinc nòvio, o potser és que no m'agraden els nois, o potser és que tinc dos nòvios. Una miqueta conèixer i saber que poden haver-hi altres realitats, a part de la que tu vius al dia a dia teu, tenir la ment oberta per intentar comprendre les altres persones. Ser conscient i anar més enllà del típic que està establert a la societat. Vull dir, molts cops tenim al cap el model de família d'un pare, una mare, un fill i una filla i són la família perfecta, ideal i que tothom té aquesta família. Exacte. I molts cops no és així. En plan, ara gràcies que s'està donant visualització a totes les altres famílies, que no és això, no només han de ser dos membres com a adults, mare o pare, sinó que també pot haver-hi una de sola. Vam trobar un munt de classificacions de famílies, ¿vale? Com per exemple, en funció de com està estructurada, ¿vale? Podem trobar la tradicional, que és la típica del pare, mare i els fills, filles. Després podem trobar la monoparental, que és només hi ha un referent de pare, mare o àvia, el que sigui, de tutor legal. I després hi ha la homoparental, que aquesta engloba les famílies que són dues mares o dos pares. Després, per exemple, també podem trobar una altra classificació segons com s'ha format aquella família. Pot ser acollidora, adoptiva, no sé, també podem trobar una classificació segons les circumstàncies o els contextos en què es troba la família. Pot ser una família migrant, refugiada, pot ser una família extensa que l'infant visqui amb tots els seus tiets, tota la seva família, tots els seus cosins i tot, perquè hem perdut la casa i hem de viure tots junts. O sigui, hem de ser conscients de totes les tipologies diverses que n'hi ha. Doncs com dèiem, la diversitat familiar, per exemple, hi ha un llibre aquest que es diu Mami Blue, que es diu Famílies, on il·lustren molts diferents tipus de famílies. Està enfocat a infants perquè és així amb dibuixos, són dibuixos, i la veritat que va molt bé per explicar a infants els diferents tipus de família i que tothom sàpiga que té una família, sigui com sigui, formada per la gent que sigui, o sigui... Que l'estimaran igual i serà acceptat igual a qualsevol lloc, tingui una mare, dues mares, un pare, tres pares, el que sigui. I d'aquí també una mica la importància del llenguatge inclusiu, de saber mirar més enllà i de no donar per suposades les coses, perquè a vegades la podem cagar una mica, perquè potser vas a un infant de 3 anys i li dius i com està la teva mare? I potser no té mare. Exacte. Doncs com a gran conclusió podem arribar que és molt important el fet d'empatitzar amb les altres persones i no generalitzar, perquè és això, hi ha vist molts tipus de famílies, llavors generalitzar ho deixem a part. No jutjar. No jutjar mai, vull dir, hem de ser naturals, són coses naturals, són coses de la vida. Si ens ve una persona i ens diu és que les meves mames, doncs... No diu, ni insistir-li, dir-li, per què tens les mares i no sé què, vull dir... Ni fer cara, és una cosa normal i per l'infant que t'ho diu encara més perquè ell ho ha viscut des de sempre, vull dir, falta una mica de cap i de reflexionar. Exacte. I fins aquí el vídeo d'avui. Exacte. Demà el dimecres que ve. Sí. I
estem preparant una cosa bastant guai. Molt guai, pel 8 de març, pel Dia de la Dona, ja veureu. Serà molt guai. Estigueu atentes, eh? Bona setmana. Adéu.